Acció Cultural del País Valencià és una entitat que l'any que ve compleix 55 anys, que naix en el tardofranquisme i naix com a secretariat de l'ensenyament per la llengua. Està fundada principalment, com era tradicional en aquella època, per homes, i les dones apareixen en un segon plànol. Entre els seus fundadors està Eliseu Climent, Manuel Sanchis Guarner, Joan Fuster, grans prohoms de la llengua i de la cultura del País Valencià, però que no haurem pogut fer possible aquesta entitat sense el suport de dones com Rosa Raga o Ketty o tantes altres. Dones que mai han aparegut i a les quals mai se'ls esmenta ni apareixen en la documentació com a fundadores o com a ajudants a que creixera aquesta entitat, malgrat que és Rosa Raga l'única treballadora d'aquesta Secretaria per l'Ensenyament, que és l'embrió de l'entitat que som ara. Des de fa anys, en l'entitat hem intentat que les activitats s'amplien a lo que és l'eix del món de les dones i donar a conèixer aquesta genealogia feminista d'una manera amena per a aproximar-nos a un públic molt divers. Tenim diverses àrees de treball, una més acadèmica, més formal, però hem posat en marxa les festes isabelines, agafant de referència precisament a Isabel de Villena, una protofeminista coneguda per totes les assistents al Congrés, que és valenciana i que publica aquest primer llibre, aquest Vita Christi, que parla de la importància de les dones en el món de Déu. Agarrant-la a ella de referència, però també passant a l'actualitat i al segle XX a Isabel Clara Simó, una alcoiana mundialment coneguda per les seves obres de literatura juvenils, el que fem en les festes isabelines és aprofitar-ho per a que en cada delegació territorial d'Acció Cultural se parle o bé d'elles o bé de les dones que treballen al voltant d'aquesta delegació o que són referents en cada comarca. És una manera de fer com allò de les festes estellers, que donem a conèixer al poeta, llegim els seus textos i és una trobada de gent d'una manera més divertida, en un sopar posterior. Doncs les festes isabelines el que fan és primer una primera part parlant d'això, parlant de referents o parlant de persones de la comarca, de dones de la comarca rellevants, i després n'hi ha una actuació musical. En això ens garantim que no vinga només la gent pròxima a Acció Cultural, però també que moltíssima gent que està en el món del feminisme conega a dones que han estat ocultes en la història. Una altra àrea de treball d'Acció Cultural de molts més anys que les festes isabelines són les unitats didàctiques. En elles aprofitem per a aprofundir en el que és l'autor o l'autora designada per l'Institut d'Estudis Catalans i per l'Acadèmia Valenciana de la Llengua, i sempre, des de fa 10 anys, intentem mantenir l'equilibri en què parlem d'un home però parlem d'una dona. A través d'aquestes unitats didàctiques se treballa un material, se prepara un material des d'infantil fins a segon de batxillerat, adaptat a cada un dels nivells per a donar a conèixer a aquest autor o autora. A més, se creen auques, que és la manera més fàcil, més senzilla per aproximar-se a un públic infantil que conta la història d'aquest autor o autora. Moltes d'aquestes unitats didàctiques, d'aquest material didàctic, és emprat per a les aules didàctiques de cada autor. Per exemple, en el cas de Carmelina Sánchez Cotilla o de Maria Aurèlia Campany o de Didim Puig. En aquests moments també estem treballant en un projecte europeu, precisament, que agafa el nom de Didim Puig, una dona de Benimodo, un poble de la Ribera Alta, desconeguda per un gran públic, però que va ser la gran promotora de la música en català en el tardofranquisme mitjançant els aplecs i les trobades populars. És ella la que, a través de l'editorial de música, i és ella també l'amiga de Manuel Sanchis Guarner, de Raimon, d'Ovidi Montllor, la que popularitza i la que ens aproxima la nova cançó al País Valencià, entre altres moltes altres coses. Ella encara era periodista i, per tant, el seu bagatge i la seva aportació a la cultura valenciana és molt important i ens hem inspirat en ella per a fer un programa de cultura minoritzada i feta per dones.